A Sant Joan? Pregunta quan. Si ets vidre, el divendres és el teu dia. Si ets envàs, el dissabte vas. Però tu, diari de paper, a tu quin dia et baixaré? Encara que siguis paper, si n'és dijous a Sant Joan no et baixaré. I si només vens al cap de setmana a passar, la casa plena de paper et quedarà. Si tu tens paper, pregunta on collons et fotré. El container de Ripoll.